Comencem. Molt bon dia. Benvinguts i benvingudes als periodistes que ens acompanyeu en presencial i a totes les persones que esteu també en online. Avui estem aquí per presentar Laïcitat en xifres 2023, que és la 12a edició d'aquest estudi que forma part de l'informe Ferrer i Guàrdia. Aquest recull les últimes dades sobre laïcitat i religiositat. Per a aquelles persones que no ens conegueu, la Fundació és una entitat sense ànim de lucre que des de l'any 1987 reivindica la laïcitat com un principi democràtic en la nostra societat. Un ideal que permet garantir la llibertat de consciència de les persones i evitar així imposicions de dogmes. Això es tradueix en garantir la igualtat de tracte envers totes les opcions de consciència, les religioses i les no religioses, i sobretot la neutralitat de l'administració pública. Per tant, la laïcitat és un principi que afavoreix una societat més justa, d'acord amb els ideals de Francesc Ferrer i Guàrdia de lliure pensament, autonomia, igualtat i cohesió social. Per aprofundir en el debat sobre laïcitat, elaborem des de l'any 2011 l'informe Ferrer i Guàrdia. Aquesta és una publicació que recull articles en col·laboració amb diferents persones referents sobre diverses temàtiques relacionades amb la laïcitat i on també integrem les principals xifres sobre aquesta qüestió, tant a l'estat espanyol, a les diferents comunitats autònomes, com també analitzem les dades per Catalunya. En edicions anteriors d'aquest informe hem abordat qüestions com l'educació laica i el paper de la religió a l'escola, el dret a morir dignament, l'impuls del pensament crític per evitar caure en dogmatismes o falses veritats, o un tema que actualment es troba en el punt de mira des de l'Església Catòlica, com és el feminisme i les religions. Avui us hem convocat per presentar-vos l'avançament dels resultats de la prospecció i anàlisi de les dades en relació a la laïcitat. Aquestes ens indiquen que a la nostra societat la religió és cada vegada una qüestió menys important en les nostres vides. Abans, però, de passar a la presentació d'aquestes principals dades de laïcitat en xifres 2023, ens agradaria fer-vos arribar una reivindicació, i és la necessitat d'obertura de les diferents fonts de dades. Com veureu, aquest anuari utilitza dades estadístiques oficials molt diverses, del Ministeri d'Hisenda, del Ministeri d'Educació, del propi Institut Nacional d'Estadística d'Espanya, així com dades del CIS. I també utilitzem dades que fa públiques la pròpia Conferència Episcopal. Aquesta diversitat de fonts de dades també s'obliga a vegades a treballar en estimacions entre les diferents bases de dades per poder presentar una objectivació de la realitat el més rigorosa possible. Considerem que en aquest àmbit encara queden moltes dades per obrir. I, per exemple, ens podem referir a les dades en relació a les immatriculacions dels béns que no es troben en obert, però també que caldria combinar diferents fonts de dades des de les diferents administracions públiques, per exemple, com són les dades de finançament educatiu i les dades en relació a l'alumnat. Per això, en aquesta primera introducció, fem aquesta reivindicació de potenciar aquesta obertura de fonts de dades. I amb el treball realitzat a partir de tota aquesta prospecció, en Josep Mañé, coordinador de projectes de la Fundació, us presentarà els principals resultats. Endavant, Josep. Moltes gràcies. Us comparteixo el document que hem preparat per presentar aquestes dades.
Bé, com bé comentava la Hongria, una mica l'objectiu de la laïcitat en xifres és plasmar quina és la imatge, quina és la radiografia sobre les tendències de la religiositat i la secularització a nivell de l'estat espanyol. Ho fem a través d'un recull de dades objectives. En aquest informe el que pretenem és recollir tot aquest conjunt de dades estadístiques que ens permetin obtenir una imatge sobre quina és la situació de les creences de la població de l'estat espanyol i també de la vinculació entre les confessions religioses, especialment la confessió catòlica, l'Església Catòlica, que compta amb un estatut de privilegi a l'Estat, i analitzem en quina mesura i en quins àmbits es manifesta aquesta situació de privilegi. Concretament, parlem d'una qüestió de finançament i una qüestió d'educació, de la vinculació de l'Església Catòlica amb el nostre sistema educatiu. Així doncs, sense allargar-me més en la introducció, passaríem a comentar les primeres dades que fan referència que hem comentat a analitzar quina és aquesta situació general pel que fa a les opcions de consciència de la població espanyola. Per una banda, tenim un 59 pràcticament de persones que es consideren religioses. Aquí sobretot trobem una majoria de persones que es consideren cristianes catòliques, però també tenim altres opcions de consciència religiosa minoritàries, i després un 39,3% que es consideren no religioses. Aquí cal destacar que el nombre de persones no religioses, si bé encara es troba per sota del 50% en el global de la població, ha comptat amb una tendència de creixement ininterromput, ara ho veurem després en un gràfic posterior, des dels anys 80 fins a l'actualitat. Actualment, com bé es pot observar, 4 de cada 10 persones a l'Estat ja es consideren no religioses. Això té una explicació, per una banda, generacional. Aquí veiem una mica les opcions de consciència segregades per grups d'edat. Veiem que les persones joves són les persones que en menor proporció es consideren religioses. De fet, les persones entre els 18 i els 24 anys ja trobem que 6 de cada 10, un 60%, ja es consideren no religioses. Una tendència que també supera el 50% amb escreix, gairebé també 6 de cada 10, estem parlant d'un 58% pràcticament entre les persones d'entre 25 i 34 anys. Per tant, les persones joves són les que en major mesura es consideren no religioses. Després, aquesta xifra va disminuint a mesura que s'incrementa l'edat. Per tant, aquí ja veiem que es deu aquest canvi de tendència o aquest increment de les persones que es consideren no religioses. Les noves generacions són en major proporció menys religioses que les generacions de persones més grans. I arrel d'això, aquí observem aquest gràfic que sí que marca la línia temporal de l'evolució de les opcions de consciència no religiosa. Veiem que el 1980 pràcticament una de cada 10 persones únicament es consideraven no religioses, un 8,5%, mentre que, com hem comentat, amb les últimes dades disponibles, estem parlant de 4 de cada 10 persones que es consideren no religioses, amb una tendència al creixement pràcticament, si mirem la tendència general, ininterromput. Aquí cal mencionar que també hem fet aquesta línia temporal, també amb la mateixa dada sobre les opcions de consciència no religioses, en els últims anys, perquè aquí vam observar que el 2020, coincidint a més amb aquest període de l'inici del confinament i tot el període de pandèmia, es va produir un creixement, inusual, si tenim en compte la sèrie històrica, de les persones que es consideren no religioses. Concretament, veiem aquí un 29%, això era el febrer-març del 2020, que passem d'un 29,3% de persones no creients a un 36%. Per tant, és un creixement que, com podeu veure al gràfic, no es torna a produir en el futur i tampoc s'observa, si hi haguéssim la tendència històrica en el passat, tampoc observaríem un canvi així. En el primer moment, quan vam tenir les dades del 2020, sí que pensàvem que es devia a un canvi potser de metodologia, un canvi del sistema
entrevistes per fer l'enquesta, però hem vist que després, diguem, aquesta xifra, que es va quedar sobre el 36,1, s'ha mantingut sobre aquesta xifra i a partir d'aquí també ha anat creixent, això sí, amb una menor proporció, però ha anat creixent també l'any 2021 i el 2022. Per tant, sí que podem ja arribar a la conclusió que realment es va produir un canvi de caràcter sociològic, segurament multifactorial, on no només va incidir un sol factor i que valdria la pena analitzar d'una forma potser més qualitativa, però sí que es va produir un canvi real, diguem, en les opcions de consciència i aquest increment en les opcions de consciència no religioses, entre l'increment de les persones no creients. Sí, tenim un petit problema tècnic. Sí, més enfocat. Si no, la deixem apagada durant la presentació, ¿vale? Perfecte, doncs disculpeu la petita incidència, seguim. Llavors, en segon lloc, també en l'informe Ferrer-Guàrdia analitzem la religiositat, que fa referència al grau d'implicació, per dir-ho d'alguna manera, de les persones creients en les activitats pròpies del seu culte. És a dir, si les persones creients són practicants o no són practicants. Aquí observem que hi ha una tendència a l'augment de les persones no practicants. Concretament, actualment només el 31,3% de la població amb opció de consciència religiosa, o sigui, de la població creient, es considera practicant. Això representa només un 18,7% del total de la població. Aquesta és la xifra de practicants religiosos més baixa que hem registrat en tota la sèrie històrica analitzada. Per tant, podem afirmar que la tendència a l'increment dels no practicants s'ha consolidat al llarg dels últims anys. En segon lloc, aquí entrem en la qüestió del finançament, el finançament de l'Església Catòlica, que com bé sabem i hem repetit en les presentacions de l'informe Ferrer-Guàrdia d'anys anteriors, és segurament un dels principals privilegis amb els quals compta l'Església Catòlica al nostre país, el finançament amb diners públics d'una opció religiosa específica com és l'Església. En aquest sentit, aquí fem l'anàlisi anual de l'evolució de l'assignació tributària a l'Església Catòlica, és a dir, que es coneix popularment com la casella de l'Església, i aquí analitzem dos factors. Per una banda, el nombre de contribuents, la proporció de contribuents que marquen la casella de l'Església, ja sigui com a opció única, ja sigui conjuntament amb la casella d'altres fins, com bé sabeu, es poden marcar actualment les dues caselles, o no marcar-ne cap. I en segon lloc analitzem l'evolució, diguem, dels recursos totals que l'Església Catòlica obté per mitjà d'aquesta via de finançament. Llavors, si observem la sèrie des del 1999 fins al 2019, que és l'últim any que tenim dades consolidades sobre aquest aspecte, veiem que el nombre de contribuents, de la proporció de persones que marquen la casella de l'Església s'ha anat reduint. Estem parlant d'un 39,6% el 1999, que ha descendit fins al 32,6% el 2019, però no obstant això, el nombre de recursos totals obtinguts per l'Església ha crescut. Quina és l'explicació d'aquesta? Tenint en compte que la contribució és fixa, és un 0,7% de la quantitat tributada, l'explicació és que les persones que marquen la casella de l'Església són persones amb rentes altes, cada vegada més altes. Llavors, a banda d'això, també destacar que aquí tenim la xifra de totes les persones que han marcat la casella de l'Església, sigui únicament la casella de l'Església, sigui les dues caselles. Si ens fixem només en les persones que han marcat únicament la casella de l'Església, aquestes només representen una de cada 10 persones, al voltant d'un 10% aproximadament dels contribuents. Una xifra que també s'ha disminuït notablement al llarg del temps. El 1999 eren el 30% dels contribuents que marcaven únicament l'opció de l'Església Catòlica i aquesta xifra és actualment això de vora l'11%.
Si passem a parlar d'educació, que és el segon gran àmbit, on segurament hi ha una vinculació estreta entre l'Església Catòlica i l'Estat, doncs observem això, que aquesta és una mica la radiografia del nombre d'alumnes que estan matriculats en centres d'orientació catòlica, en centres catòlics. Aquí tenim la imatge general, un 67,1% dels alumnes en el curs 2020-2021 estudiaven a escoles o instituts públics, mentre que un 32,9% ho feien en centres privats. Dins d'aquest, evidentment, els instituts públics són, els instituts i els centres escolars de primària públics són aconfessionals. En el cas dels centres privats, observem que un 26,7% dels privats eren concertats i d'aquest 26,7%, un 18% de l'alumnat estudiava en centres confessionals, mentre un 8,6% ho feien no confessionals. En el cas dels no concertats, un 1,2% de l'alumnat estudia en centres confessionals i un 5% no confessional. Per tant, del total de l'alumnat matriculat en el curs 2020-2021 a l'estat espanyol, el 19,2% estudiava en centres confessionals, en centres catòlics. Llavors, si ho mirem per la distribució territorial, doncs aquí observem que les comunitats autònomes amb un percentatge major d'alumnat matriculat en aquests centres són La Rioja, Castellà i Lleó i el País Basc. Són les comunitats autònomes on hi ha més alumnes matriculats en centres catòlics, un 29,8% a La Rioja, un 28,7% a Castellà i Lleó i un 26,5% al País Basc. Mentre que a les comunitats autònomes on el nombre d'alumnes matriculats a aquests centres és menor són a les Canàries, a Ceuta i Melilla i a Múrcia. Aquí, en aquest mapa, el que analitzem és el nombre de centres. El nombre de centres d'adscripció catòlica. En el conjunt de l'Estat trobem 2.558 centres educatius catòlics. Com hem vist, un 94,6% dels centres educatius catòlics són concertats i aquests representen un 9% del total de centres educatius del conjunt de l'Estat. On trobem una major concentració d'aquests centres catòlics? Per una banda, els trobem a les Illes Balears, a Cantàbria, a La Rioja i a les Illes Balears, correcte, que a Cantàbria tenim un 16%, a La Rioja un 15,5% i a les Illes Balears un 14,8% dels centres totals són centres de titularitat privada i d'orientació catòlica. Pel que fa a l'assignatura de religió, aquí analitzem el nombre d'alumnes que estan matriculats a l'assignatura de religió. En el conjunt de l'Estat trobem que 4 de cada 10 alumnes estan matriculats a activitats alternatives a la religió. Una xifra que és similar, si una mica superior a l'ESO, que arriba al 43,4%, i a primària, que és del 39,5%. On sí que trobem una diferència substancial és si mirem la titularitat dels centres. En el cas dels centres públics, el 50,3% dels alumnes a primària estan matriculats a assignatures alternatives a la religió i una xifra que s'eleva fins al 55,9%. Per tant, més de la meitat dels estudiants en centres públics cursen activitats alternatives a la religió. On trobem una major, o en aquest cas un menor nombre d'alumnes que realitzen activitats alternatives a la religió són els centres privats concertats, que veiem que hi ha un 14,4% a primària i un 15,7% a l'ESO. Això vincula una mica amb el que hem parlat anteriorment, que la majoria de centres catòlics són centres concertats. Per tant, aquesta xifra és coherent amb la que hem comentat anteriorment.
Aquí veiem en aquest mapa i en el següent, doncs veiem aquesta distribució d'alumnes que cursen activitats alternatives a la religió. En aquest cas doncs veiem els de primària, en el mapa següent veurem els de secundària, però coincideixen bastant les xifres. Veiem que a les comunitats on hi ha una major proporció d'alumnes que realitzen activitats alternatives, són per una banda Catalunya i el País Basc, on 6 de cada 10 alumnes cursen aquestes activitats alternatives, i després també destaca les Illes Balears, on pràcticament són 5 de cada 10 alumnes que realitzen activitats alternatives. Aquí veiem xifres similars en el cas de l'ESO, també a Catalunya i País Basc 6 de cada 10 aproximadament, i a les Illes Balears s'incrementa també una mica, però és el 55% dels alumnes. I també trobem els casos de Ceuta i Melilla, que són casos que realment varien bastant d'un any per l'altre, per això tampoc no els agafem gaire com a referència, perquè al tenir pocs alumnes matriculats als territoris amb una població reduïda, doncs varien bastant. Hi ha anys que ens els trobem en el top 5, en aquest rànquing, hi ha anys que ens els trobem al mig, hi ha anys que ens els trobem a la part inferior. Depèn una mica del curs, i llavors els tenim una mica així en stand-by a l'hora de fer l'anàlisi. Pel que fa al professorat de religió, aquí també analitzem el nombre de professors que cursen religió i el nombre d'alumnes que realitzen l'assignatura de religió. I aquí el que hem vist és això, aquesta evolució entre els cursos 2013-2014 i el 2019-2020, que és l'últim any que tenim dades sobre aquest aspecte, i veiem que hi ha una reducció notable de la ràtio. El 2013-2014 teníem 136,4 alumnes per professor de religió, el 2019-2020 81,1 alumnes per professor de religió. Això què vol dir? Això vol dir que mentre que el nombre d'alumnes que cursen religió s'ha anat reduint de manera gairebé ininterrompuda, amb alguna variació, però la tendència ha estat a la reducció durant aquest període, el nombre de professors s'ha mantingut constant o en el cas d'alguns cursos fins i tot s'ha incrementat. Per tant, tenim cada vegada menys alumnes que cursen a religió, però en canvi el nombre de professors no varia i fins i tot s'incrementa. Per tant, la ràtio per professor es redueix, un fet que no es dona segurament en altres assignatures de l'escola de l'institut. Per acabar, tindríem l'anàlisi dels rituals de pas, que aquí l'anàlisi dels rituals de pas ens indica, tot i haver-hi molt poca informació sobre els rituals de pas, sí que ens indica la vinculació segurament de la societat amb l'Església Catòlica o amb altres opcions de culte, i aquí sí que generalment fem aquesta anàlisi de l'evolució dels matrimonis segons tipologia, segons si són matrimonis confessionals o segons si són matrimonis civils. Aquí, a nivell històric, veiem des del 92 que tenim dades recollides una tendència important al creixement dels matrimonis civils, pràcticament ininterrompuda fins l'any 2019 o 2020, perdó, i aquí sí que sembla ser que la pandèmia va tenir un efecte, a la reducció dels matrimonis civils fins l'any 2001, tot i que s'estabilitza, sembla ser al voltant del 85% de matrimonis civils. Caldrà veure amb les següents dades cap a on va aquesta tendència, si segueix reduint-se o per contra reprèn la tendència a l'increment dels matrimonis civils. Però en tot cas està estabilitzat al voltant d'això, del 85% aproximadament del total de matrimonis. En segon lloc, també analitzem el nombre de naixements fora del matrimoni, que aquesta sí que és una variable que està vinculada, en tot cas indirectament, amb la confessió religiosa, donat que aquí el que establim és en quina mesura la societat viu amb uns valors determinats a l'hora de tenir fills, que serien els valors de l'Església Catòlica, lligats amb el matrimoni, etc. Llavors, aquí el que veiem és també una tendència a l'alça dels matrimonis dels fills fora, dels naixements fora del matrimoni. En 1990 tenim un 9,6% només
naixements fora del matrimoni, mentre que el 2020 aquesta xifra arriba pràcticament al 50% dels naixements. Veiem una petita davallada a l'últim any, però també, igual que en el cas anterior, haurem de veure quina és l'evolució posterior per establir un criteri sobre quina és la tendència en els pròxims anys en aquest aspecte. I fins aquí, diguem, les principals dades de l'informe Ferrer i Guàrdia. Activaré la càmera i deixaré de compartir i dono pas a l'Hongria, que farà uns apunts sobre les conclusions que hem extret d'aquestes dades. Doncs moltes gràcies, Josep. Si ens permeteu, el Josep ens ha presentat les dades analitzades des d'una perspectiva sociològica molt rigorosa i objectiva. Farem una breu interpretació d'aquestes dades. També us comentem que al finalitzar aquesta presentació també us farem arribar l'informe en la seva versió àmplia, no reduïda, com hem fet amb aquesta presentació. Doncs és això, el que hem vist amb els resultats presentats, sobretot els vinculats a ascripcions, a opcions de consciència, que ens dibuixen una radiografia social que ens permet interpretar una tendència cap a la secularització de la societat, tant en l'àmbit de l'ascripció d'opcions de consciència religioses i no religioses, com en l'àmbit de la resta de manifestacions que analitzem. Tenim, per una banda, un 20% de població que es declara religiosa practicant. Per l'altra banda, un creixement continu fins al 40% de la població d'aquella que es declara no religiosa. I al mig tenim un 40% de persones religioses no practicants. I segurament des d'aquí el que podríem hipotetitzar que desconeixem i no tenim dades de si aquestes persones s'han qüestionat el fet de la seva adscripció religiosa o si, per altra banda, són religiosos culturals, persones religioses culturals o persones religioses tradicionals. Això, per una banda, en aquest context més d'adscripció a opcions de consciència. I també hem vist, com ens ha presentat el Josep, que trobem punts d'inflexió molt interessants, que es relacionen amb moments conjunturals històrics, com és el fet de la transició. L'any 77 marca una tendència, però també de l'evolució històrica d'aquestes cohorts poblacionals, d'aquestes generacions que van creixent en una societat més laica, i per això s'intensifica més en aquestes generacions més joves. I aquests canvis el que presenten canvis en les tendències, en moments conjunturals històrics que es relacionen també amb aquesta evolució de les generacions. 2010 és un punt d'inflexió amb moltes de les dades que us hem presentat, matrimonis, temes d'assignatura de religió. Si creuem els diferents resultats dels diferents àmbits d'anàlisi, veiem que el 2010 marca un punt d'inflexió, però també es marca un punt d'inflexió molt abrupte al següent canvi de dècada, potenciat, a més, per la conjuntura Covid, que incrementa molt les adscripcions a opcions de consciència no religiosa, la conjuntura de pandèmia. I és això, també, les dades ens constaten les diferències territorials a la diferent geografia de l'estat espanyol. Que en aquesta edició de l'informe Ferrer i Guàrdia, per exemple, no us presentem les dades sobre adscripció a opcions de consciència de les diferents comunitats autònomes, sí que ho tenim a diferents informes anteriors, perquè no serà fins que no es facin les enquestes preelectorals i postelectorals d'aquestes eleccions quan disposarem d'aquesta actualització de dades, perquè les dades que teníem era
de fa 4 anys. També comentar-vos això, que us hem convocat avui justament abans d'aquestes vacances de Setmana Santa. Però no només per això, i us presentem aquest avançament dels resultats en aquest context, que ens demostren la irracionalitat del nostre calendari festiu que tenim en l'estat espanyol. També és un moment conjuntural en el que moltes de les famílies estan matriculant els seus infants. S'ha acabat fa una setmana i mitja la matriculació als ensenyaments de primària i ara s'està fent a secundària i postobligatoris. I veiem que els centres concertats religiosos es cursa molt l'assignatura de religió. No sabem si serà optativa o no optativa per a aquests infants i per a aquestes famílies. Però també és això, en pocs dies, l'11 d'abril, comença la campanya de la renta 2022, on també hi ha aquesta manifestació amb laics de l'Església Catòlica. Doncs, des d'aquesta anàlisi de la realitat, per part de la Fundació, ens cal fer propostes per avançar cap a una societat més laica, i aquestes propostes són les que presentarà el nostre vicepresident, Jofre Villanueva. Bé, bon dia. Bé, des de la Fundació Carrer Guàrdia, com la Maria, històricament hem fet un exercici d'intentar entendre la realitat social, és una mica el que hem fet fins ara, és a dir, explicar, entendre les magnituds de la qüestió religiosa i de la qüestió de la separació entre l'Església i l'Estat a l'Estat i a Catalunya, però després també tenim un posicionament sobre aquest fenomen, és a dir, no som només mers observadors, sinó que també tenim una opinió. L'opinió de la Fundació Ferrer i Guàrdia històricament també ha estat la que cal derogar els acords concordataris, és a dir, això és perquè comprometen clarament el principi d'igualtat que està consagrat a la Constitució i perquè una democràcia ha de funcionar amb una separació plena entre el tro i l'altar, entre les esglésies i l'Estat. I és cert que aquest és, diguéssim, el gran obstacle o el principal obstacle que hi ha per una efectiva separació entre les esglésies i l'Estat, o sigui, per la laïcitat autèntica de les institucions, però és veritat també que els ajuntaments, en tant que institucions més properes als ciutadans, poden i han de fer accions per reforçar i apuntalar aquesta separació que, en certa manera, també existeix, perquè la Constitució també estableix que ha d'haver-hi una separació. Per tant, tenim un ordenament jurídic que és contradictori i, per tant, en aquestes contradiccions nosaltres demanem als municipis que treballin en favor d'una de les dues posicions, que és clarament de separació entre l'Església i l'Estat. Els ajuntaments poden fer moltes coses. D'entrada, per exemple, utilitzar la seva capacitat, diguéssim, de gravar béns per impedir que l'Església Catòlica utilitzi espais propis, patrimoni propi, de forma que tingués excepció fiscal. És a dir, hem de posar fi a l'excepció fiscal de l'Església Catòlica, que entenem que pot funcionar, és raonable que existeixi per als centres de culte, però no és raonable que existeixi per a patrimoni de l'Església Catòlica que s'utilitza per activitats que en molts casos tenen profit econòmic. Per tant, i això és una qüestió que la Unió Europea ha arribat a advertir repetides vegades a l'Estat que ha de posar fi a aquesta situació, ja ho va fer en el seu moment amb l'IVA també, i per tant aquí els ajuntaments haurien de posar-hi de la seva part. L'altre també és que faci un esforç per recuperar els béns immatriculats. Ara ja hi ha hagut un exercici, tant a Espanya com a Catalunya, de fer públics, de llistar quins han estat aquests béns, però un cop s'ha fet aquesta llista, el més normal seria reclamar que es retornin al comú, és a dir, al patrimoni de tothom, o sigui, que no hi hagi una opció que s'hagi apoderat de patrimoni d'una manera absolutament injusta i és que és escandalosa, vaja. L'altre també és que la qüestió de regular el finançament privat, és a dir, que quan es facin ajudes a esglésies o centres de culte,
sigui per espais que siguin realment d'ús públic. No té lògica que es donin subvencions per arreglar els centres de culte. Això hauria de correspondre a les pròpies confessions, a partir de la seva capacitat d'autofinançar-se, que facin aquest exercici. I bé, l'altre és fomentar la igualtat de tracte entre creients i no creients i sobretot ser curosos amb la neutralitat de les institucions, és a dir, que no hi hagi ministres de cap culte en les inauguracions ni en actes públics, fent cerimònies religioses, ni tampoc que els regidors, alcaldes, alcaldesses assisteixin a cerimònies religioses. Això trenca el principi de neutralitat de l'Estat, per tant, això també s'hauria d'evitar a tota costa. I, per tant, i l'altre, ser curosos amb l'ús i la limitació de símbols religiosos a l'espai públic. O sigui, és evident que tenim un patrimoni cultural, que està molt bé, que existeixi, però, per exemple, no té cap lògica que encara ara es permeti posar creus als turons o als cims de les muntanyes. Això ja no forma part d'un patrimoni històric, que en un moment donat es podria considerar digne de protecció. És senzillament una imposició d'una opció confessional sobre la vida de la resta de gent que no compartim aquestes idees. Aquesta seria una mica les nostres propostes de cara als ajuntaments en aquestes eleccions municipals. Moltes gràcies, Jofre, per compartir aquest manifest, que en aquesta edició, aprofitant la conjuntura municipal, adreçarem a totes les forces polítiques perquè impulsin aquesta laïcitat des del territori més proper, entenent que s'han d'abolir els acords del concordat, però que des de la municipalitat es pot avançar cap a aquesta laïcitat. Doncs és això. Ara hem finalitzat la presentació. Obriríem el torn de paraula. Si els companys ens passen les preguntes o si connectem directament. Sí? Molt bé, doncs endavant. Hola, bon dia. Soc la Lara de l'agència EFE. Ja heu dit que s'hauria d'estudiar bé i que no es poden fer conclusions ràpides, però quina és la vostra opinió de per què puja així la laïcitat en el moment de la pandèmia? Quins possibles factors poden haver? Merci. Et respondrà el Josep Mañé. Sí, bé, com ja he comentat, és complex de dir, segurament és un fenomen multifactorial que no té una sola explicació, però segurament té a veure amb un canvi, diguem, la consciència de les persones provocat per una situació històrica extraordinària. Llavors, un procés de reflexió, de replantejament, diguem, de la pròpia consciència, de la relació amb la religió, etc. Aquí després hi ha altres factors, segurament. Possiblement una major, s'hauríem de veure també, vull dir, una major resposta de persones joves al qüestionari. Com hem vist, les persones joves són les que són menys religioses en general i, per tant, ve un cúmul de factors que és difícil, diguem, només amb la dada saber-ho, ja que requeriria, diguem, un estudi potser qualitatiu més ampli, que s'escapa una mica de l'informe primari, que es recull de dades quantitatives, bàsicament. Sí, Lara, no sé si tens alguna altra qüestió a fer-nos. Algú més? La Maria des d'aquí? No? Molt bé, doncs finalitzaríem en aquesta presentació. Teniu el contacte de comunicació. Si voleu que us fem alguna resposta individual o ens necessiteu contactar, doncs no dubteu que estem disponibles per poder fer altres declaracions. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies. Gràcies a vosaltres.